Tots tenim com a mínim 4 somnis cada nit, de vegades més. Si no ens recordem, és perquè el nostre somni és profund. Nerea, he tingut un malson. Nerea, desperta! Què fas? He tingut un malson. Nerea, Erika, a esmorzar. Ara anem. Nerea, avui he somiat que em perseguien. Tens alguna preocupació? Sí, no sé si he estudiat prou per l'examen de demà. Saps que si somies que et persegueixen és que t'has preocupat de l'estressada? No ho sabia, però gràcies per dir-m'ho. Ara us explicaré un somni que vaig tenir l'altre dia i el seu significat. Jo, l'altre dia, vaig somiar que em posava diferents sabates. Això significa que estic disposada a canviar de comportament i que m'accepto a mi mateixa, tal com sóc. Ara us explicaré un somni que vaig tenir l'altre dia. Jo vaig somiar amb un cotxe i que jo el conduïa, i això significa que vull seguir endavant amb la mateixa vida que porto i que sóc feliç amb el que faig.